dic Alan Ward i avui dins aquesta sèrie de microconferències del CEIP us parlaré dels molins d'aigua aquí a Andorra. Aquí a Andorra de molins d'aigua sempre n'hi ha hagut. Tradicionalment la nostra agricultura ha estat de cereals i qui diu cereals, potser poc blat però sobretot ordi i civada, diu una necessitat de moldre el cereal per produir farina i fer el pa. També sabem que hi ha hagut, almenys des del segle X endavant, que hi ha hagut molins aquí a Andorra, i ho sabem per la toponímia. No és per res que tenim un edifici de l'Institut d'Estudis Andorrans que es diu l'edifici de la Mola, Sant Julià, que tenim una baixada del Molí, Andorra, que tenim parada de moles, escaldes, tota una sèrie de topònims que ja ens informen sobre l'existència de molins. I també els coneixem per documents notarials, que a partir del segle X ens fan aparèixer una sèrie de transmissions de terrenys, de finques, de vinyes, de pous, sovint conjuntament amb els seus camins i els seus molins associats, els molendini. De rodes d'aigua hi ha tres tipus principals. Hi ha un tipus que no tenim aquí a Andorra i dos altres que sí. El primer tipus, el que veieu aquí a la imatge, és una roda vertical que està situat just per sobre del curs d'aigua. Llavors aprofita la velocitat de l'aigua perquè les aletes que té tot al voltant de la roda, que no es veuen aquí a la imatge, aquestes aletes són impulsades per l'aigua i fa girar després el mecanisme que vulguem. Aquest tipus de roda d'aigua es feia servir, evidentment, amb rius amb una gran quantitat d'aigua. Havien de ser rius relativament plans, amb poc desnivell, però sí amb una certa quantitat d'aigua. O sigui, rius de la plana, no els rius que tenim per aquí nosaltres. Surti, guigat. Llavors, per exemple, en tenim a l'edat mitjana, a l'edat medieval, a rius com el riu d'Ordonya, a França, on feien o instal·lacions al costat del riu, o bé ponts o mitjos ponts que entraven dintre del curs de l'aigua amb una, dos, tres rodes i anar allà a connectar-los amb les rodes de la mola, del molí, del blat, probablement dit, i anar a moldre. O també tenim exemples al curs baix del riu Ebre, per allà a la zona de Tortosa, on fins i tot tenien molins d'aquests instal·lats a sobre de barcasses ancorats al mig del curs d'aigua. I la roda doncs, passava per sobre borda i era accionat per l'aigua que circulava. Un segon tipus de roda d'aigua és aquest d'aquí. També és vertical, aquesta roda, però el que passarà aquesta vegada és que s'ha aprofitat un desnivell d'un riu. És un riu que tindrà, que necessita bastant menys quantitat de cabal, però sí que necessita una mica de desnivell, perquè ara el que farem és agafar i recollir l'aigua amb una presa, uns metres més amunt de l'edifici del molí, pròpiament dit, llavors amb una canalització la portarem i deixarem caure per damunt de l'aigua. Llavors, per l'efecte de la gravetat sobre la roda, sobre el diàmetre de la roda, la farà girar. Aquest tipus de molí sí que és molt més típic de les zones de muntanya, perquè els rius sí que tenen desnivell, però en contrapartida tenen poca quantitat d'aigua i aquest tipus d'instal·lació aprofita bé la poca quantitat que hi hagi. I finalment, el tercer tipus de roda hidràulic que podem tenir nosaltres és una roda que aquesta vegada és horitzontal. Aquesta és una roda, un estil de roda que va arribar molt més tard. Estem parlant probablement cap al segle XV o més aviat XVI i es diu la roda catalana. En aquesta instal·lació tenim una roda amb unes aletes en diagonal, muntada horitzontalment i el mateix sistema de canal que teníem anteriorment arriba i deixa caure l'aigua des d'una alçada sobre la roda i la fa girar. I això seria a la planta baixa de l'edifici del molí. I a la planta superior el que tenim doncs, és l'aplicació, que en aquest cas pot ser una roda de molí perfectament normal. L'avantatge d'aquest sistema, per el que és un molí de blat, és que de fet només hi ha que una sola peça en moviment. Hi ha una sola peça, un sol eix vertical, que agafa directament el moviment des de la roda amb aletes a baix i que puja i a la primera planta doncs, acciona directament a la roda del molí sense necessitat de cap mena de mecanisme de transmissió. Aquí a Andorra, on s'instal·laven i què s'hi feia? S'instal·laven sobretot
amb rius que tenien un cert desnivell. O sigui, aquí a les paròquies baixes, a Sant Julià, Andorra la Vella, Escaldes, en realitat era una mica compromès de posar una roda d'aquestes perquè el Valira hi és una mica massa pla. I un riu que té poc desnivell implica que es necessitaven uns canals d'adducció de l'aigua que fossin bastant llargs per arribar a tindre un mínim de desnivell, de 2, 3, 4 metres. Per aquest motiu que les paròquies baixes s'implantaven aquí a Andorra, sobretot en llocs on hi havia un canvi de vall, on per exemple es passava de la vall d'Andorra a la vall de Sant Julià, o de la vall de la Massana a la vall d'Andorra. Llocs on sí que hi havia una mica de desnivell, una mica de caiguda de l'aigua i es podia aprofitar per fer la instal·lació. En paròquies més altes, a la Massana, a tot el llarg del riu d'Ordino, a Canillo, fins i tot més amunt, a Ransol, i el riu ja, per si mateix, ja té molt més desnivell i es podria implementar en molt més indrets al llarg del seu cabal. Sempre una mica amb la mateixa situació, on teníem la presa, després el conducte, els estoladors per controlar el flux d'aigua, si hi hagués molta aigua o molt poca aigua, perquè, clar, aquí els rius de muntanya tenen molta variació del cabal. A la primavera, molta aigua, a l'estiu, potser menys, a la tardor, molt poc. I després, entrava dintre de l'edifici del molí i accionava la roda. Dos tipus d'aplicació. Les aplicacions amb rodes vertical, aquí es feien servir sobretot per allà on hi havia una necessitat d'un moviment vertical. Per exemple, amb una serradora, el moviment vertical de la roda, amb una simple biela, es podria arribar a convertir en un moviment vertical de la serra, tal com es pot veure avui en dia a la serradora de Galpal de la Cortinada. També una altra aplicació típica de la roda vertical seria a les fargues, com per exemple a la Farga Rossell, on podem veure perfectament com la roda d'aigua té una forma de cunya que va accionant sobre la part posterior del martell, del mall, si volem. La roda d'aigua apreta a la cua del mall i fa aixecar el cap, i llavors, quan aquesta biela torna a marxar, el mall, el cap de la mall, simplement per gravetat, cau i pica sobre el ferro. Això seria per aplicacions més o menys pseudoindustrials. Pel que fa a la mòlta del blat, evidentment, durant gran part de l'edat mitjana, només hi havia rodes verticals i s'havia de fer servir aquest sistema de transmissió amb una roda dentada enganxada a la roda i una altra roda dentada horitzontal per convertir el moviment vertical en un moviment horitzontal de la mola. Però més tard, amb l'arribada de la roda horitzontal, ja es va convertir en la típica instal·lació de molí de la roda catalana, que podem veure avui en dia també a la Cortinada, també hi ha el molí de la Cortinada, o amb alguna altra situació una mica estranya, com podria ser, per exemple, el molí de Canillo. A Canillo, estranyament, el molí es troba en ple mig del poble, cosa certament estranya, perquè resulta que és dels pocs pobles on hi ha un riu amb bastant desnivell i una certa quantitat de cabal d'aigua que passa pel mig del poble. Aleshores, era molt fàcil agafar i aprofitar la força de l'aigua baixant, fer-la entrar per a part alta del molí, fer que girés la roda d'aletes a baix i després continués el seu camí per ajuntar-se a la Valira. Més endavant, en temps ja pràcticament moderns, les primeres instal·lacions de producció elèctrica d'Andorra també van aprofitar un sistema molt semblant a aquest del roda de molí horitzontal. De fet, era com si fos una adaptació moderna, fent servir noves tecnologies, fent servir a ferro i acer pels components, més llarg que fusta, però que a la base la idea és exactament la mateixa. Per exemple, si ens agafem la central del Roc de les Anelletes, teníem un rec amb la seva presa corresponent a dalt, allà on hi havia l'edifici de la Tabacalera, que després es va convertir en l'edifici de Ràdio Andorra, un conducte vertical a pressió que baixava fins a la central, i a baix a la central una turbina, que en aquest cas era de bronze, que encara es pot veure avui en dia al Museu Megawatt de Feda. Un petit aparell amb unes aletes que simplement amb la força de l'aigua girava i doncs feia girar el que era l'alternador, o sigui, el generador elèctric. També, amb una escala del tot diferent, és el mateix sistema que es fa servir fins i tot avui en dia a les instal·lacions que era de Fassa i avui en dia de Feda, però aquesta vegada amb turbines Pelton més llarg que Francis.
O sigui, l'història dels molins d'aigua, dels rodes d'aigua, de l'aprofitament industrial de la força dels rius, és una història molt llarga, d'uns quants segles aquí a Andorra, i que, per certament, és molt interessant del punt de vista de com els habitants aprofitaven els recursos naturals que hi eren disponibles. I fins aquí la microconferència d'avui. Espero que us hagi agradat i bon confinament.